està aquí? Està a la sala! Però on està el tio? Està a la sala! A on? Potser està volant, jo no sé. Jo no el veig. On és el tio? No el trobem. Segur que està a la sala. Potser no ha arribat encara. Potser està a la On sala. és? Mira, he trobat la manteta al patio. Ah, sí? Mira, allà. La manteta has trobat? Mira, allà. No l'he trobat. Què és això? He trobat la manteta. Carinyo, això és un jersei. Està aquí, Oh, terra. em pensava que era la manteta. Està Pobre. semblant. No, és un jersei d'un nen que se l'ha deixat. Què ha passat? Heu trobat aquí al col·le? No! Però heu vist? A sala està. Marc, ai, Maria, que t'està vomitant.